Ui, això és el que no sé. A mi no m'agrada cap on està anant el futbol, sobretot a nivell professional, perquè depèn exclusivament de les televisions en aquest sentit. A mi sóc un amant del futbol d'abans en aquest sentit, no? Aquell futbol que movia la passió i el sentimentalisme, i això ha desaparegut. Per tant, és una incògnita. Però hauríem tots de posar una mica de la nostra part perquè almenys no sigui tan agressiu i sigui més amable. Per divertir-se. I si es diverteix fent el que li agrada, que és jugar a futbol, doncs fins i tot aprendrà i serà millor. Bien, bueno, para los niños lo más interesante es que realmente no estén preocupados por el mañana, que cada día disfruten, que piensen que lo que están haciendo es muy bueno para su salud, primero. Segundo, es muy bueno para relacionarse con los compañeros y que no estén demasiado preocupados por si podrán llegar o no. Que es importante que en el día a día se esfuercen, pero que esa preocupación no les genere ansiedad. Por lo tanto, vete, pásalo bien, que en general ellos lo pasan bien, que muchas veces son prejuicios que tenemos los mayores. Yo veo a mis hijos y se lo pasan bien, pero yo mismo creo que están presionados, ¿no? Ellos se lo pasan bien. Por lo tanto, seguid, chicos, pasándolo bien y no dejéis que nadie os presione sobre nada, ¿no? Home, crec que s'ha d'entrenar perquè quan més hores hi fiques en una tasca, hi ha més possibilitats de que milloris, sempre i quan facis bé la tasca. No és qüestió de només quantitat d'hores, és que aquesta quantitat d'hores també siguin una qualitat d'hores. No és allò de contra més entrenis millor seràs, perquè si estàs entrenant malament seràs millor de lo pitjor. Però sí que és important que entrenin molt i que ho tinguin molt en compte perquè l'esforç i el sacrifici és l'única eina, l'única herramienta que tenim per arribar. Sí, els nens han d'entrenar perquè quan ells vegin a la televisió algun jugador al qual admiren, que no dubtin que està allà perquè ha entrenat més de 10.000 hores. Els grans jugadors, arriben allà perquè són capaços d'entrenar molt temps. No hi ha ningú que arribi sense treballar. El treball et fa millorar, et fa no perdre els hàbits. Posava l'exemple de la meva filla, ha estat durant els últims anys ha estat escollida millor jugadora de waterpolo d'Europa, medalla olímpica, està als Estats Units jugant en una universitat, però els últims 5 anys ha estat treballant 6 hores diàries en waterpolo. Llavors, no hi ha un curt circuit per arribar a l'èxit, has de treballar molt. Bueno, un entrenador molt dialogant y sobre todo molt motivador. Bueno, el entrenador del siglo XXI, fundamentalmente una persona abierta, que tenga ganas siempre de actualizarse y también, dependiendo de si queremos entrenadores para futbolistas con más talento o no, pues con unas características diferentes. Para mí el perfil de entrenadores que saben divertirse, estar relajados con la competición, eso los jóvenes lo notan, entonces se lo pasan muy bien. Sin embargo, el perfil del entrenador que está en categorías más superiores, pues yo creo que tiene que tener los mismos, porque las características de son las mismas, pero tiene que tener una formación mayor para, como hemos visto en estas jornadas, saber en cada tarea qué objetivos buscas, etcétera, ¿no? L'entrenador del segle XXI jo crec que ha d'entrenar com el jugador tingui la necessitat. És a dir, jo crec que l'entrenador el que ha de fer és tindre molt clar quines són les necessitats dels seus jugadors i llavors tractar de donar-li tot el que estigui a la seva mà perquè aquestes necessitats vinguin completes. Perquè al cap i a la fi, futbol i nosaltres tenim treball gràcies als jugadors. Així que crec que és sempre les necessitats del jugador, sempre ficar el jugador al centre de tot i sempre tindre el neguit de què és el que necessita pel seu desenvolupament, ja sigui en formats de joc, ja sigui en entrenaments, ja sigui en competicions. Tot això després es pot debatir, es pot parlar, però el més important és tindre en compte què és el que necessitem per desenvolupar aquell nen, aquella nena, aquell noi, aquella noia o aquell jove o jugador ja a unes etapes de finalització en quant a la formació. Home, doncs, la primera cosa és que l'entrenador ha de pensar que ell no és important, que l'important són els nens. Perquè, com en l'educació, un bon entrenador és un bon entrenador quan els xavals brillen, no quan ell brilla. Igual que un bon educador és un bon educador quan els xavals van creixent i van trobant
van evolucionant, no? Aleshores, un bon entrenador ha de ser algú que es preocupi molt per la formació, però sobretot que tingui el centre d'atenció en el nen, no en el futbol, no en els continguts, no en la seva carrera personal, sinó en els xavals. Bueno, yo sobre todo la idea que quería resumir era que cuando hay debates, que en fútbol afortunadamente hay debates para casi todo sobre si es mejor un fútbol 7, un fútbol 8, dependiendo de las edades, pues un poco la idea ha sido mostrar algunos estudios y ver que cada vez que tengamos problemas que simplemente investiguemos, que hoy ya en fútbol hay recursos y se puede sacar conclusiones, pero no solo a base de la opinión objetiva, subjetiva de los entrenadores, sino mucho más clara con los datos, ¿no? Pues también la experiencia te demuestra que no es tan fácil, es decir, hay niños que con 10 años, 11 años, cuando están en un Barça, Athletic Bilbao, la experiencia que he tenido en el Español, su propio entorno hace que ellos se sientan como con necesidad de tener que tener una obligación, y a veces cuando haces jueguecitos de pasarlo bien, estos críos te exigen que quieren entrenamiento mucho más fuerte. O sea, cada niño es diferente. Hay niños con actitudes realmente con un talento importante y que ya están en el camino hacia poder ser futbolistas, que te demandan un tipo de entrenamiento mucho más serio. Sin embargo, el chico que viene a disfrutar, está motivado, sus padres lo quieren llevar para que esté saludable, etcétera. Entonces, dentro de los jugadores y de los niños hay muchas diferencias. Entonces, lo importante, yo creo que el entrenador tiene que saber muy bien a qué tipo de cliente, entre comillas, qué tipo de niño o niña se va a utilizar, para el que se va a utilizar este tipo de entrenamiento, ¿no? Bé, la meva presentació ha estat més que res molt àmplia, molt genèrica, i el que he volgut és donar les bases i els principis de la realitat del futbol formatiu a Anglaterra. No ha estat una ponència d'opinió, ha estat simplement una ponència de reflectir el que succeeix a Anglaterra a nivell formatiu, tant a les academies com als grassroots, perquè són dos factors diferenciadors que no els tenim aquí a casa. De fet, del congrés, de les jornades, crec que és molt important que tots els entrenadors i totes les persones educatives, totes les persones que estan al voltant del futbol formatiu tinguin aquesta iniciativa i aquesta voluntat d'aprendre i de millorar, i crec que aquestes jornades sempre és molt enriquidor fer-les perquè tothom n'hi aprèn i tothom intercanvia opinions, intercanvia idees, i de fet això només pot fer que tothom millori. Home, el fet diferencial de fet ha estat sempre que no es jugaven en espais reduïts, i llavors ara de fet s'està fent més un futbol continental, com es diuen, que copia una mica més el que succeeix a Europa, com per exemple aquí a Catalunya o a Alemanya, a d'altres països, però el fet diferenciador potser és que ara hi ha molt més estudis, ara la federació s'ha ficat amb una iniciativa molt forta d'organitzar tot i d'estructurar tot per fer que el centre de tot sigui el nen o la nena. Llavors, d'aquesta sintonia hi ha més estudis psicològics, pedagògics, llavors jo crec que s'ha enriquit molt el futbol formatiu a Anglaterra els darrers 5 o 6 o 7 anys. Ara, no es veurà la progressió fins dintre de 5 o 10, clar. Home, jo crec que hi ha uns quants valors que crec que els veiem cada setmana, en tots els equips, no és una qüestió només de l'handbol o del futbol, crec que és una filosofia a Barça, no? La generositat en l'esforç. Tu veus com els jugadors realment s'entreguen, no? La humilitat de deixar-se ajudar, de voler millorar cada dia, de no creure's els millors. Quan creus que ets el millor, automàticament passes a ser el segon o el tercer. Sempre has d'estar lluitant per tu millorar, no? L'entusiasme, són gent que transmet molta trempera al públic i que fa que l'equip tingui moltes ganes de treballar, no? El compromís. Hi ha moments del partit que les coses no surten bé, però tots els jugadors segueixen mostrant els mateixos valors de ser generós, ser humil. Crec que hi ha molts valors, però potser aquests 4 o 5 que he comentat són els que es veuen més. Sí. Bueno, aquesta és veritablement la segona temporada que estem a la Masia, a la residència nova de la Masia. La veritat és que sí, vull dir, nosaltres necessitàvem un nou equipament on els residents estiguessin molt més a gust, molt més al seu lloc. La masia antiga, el que és la residència, s'havia fet molt petita, s'havia fet ja una mica velleta, i llavors estem encantats, i sobretot a l'ubicació que està dins la ciutat esportiva, que per nosaltres això és
és molt fàcil amb la comunicació, tant com els departaments de futbol, com senzillament amb el tema dels camps de futbol i tot. Bé, principalment, evidentment, amb el talent natural, el talent que té futbolístic, tant a nivell tècnic com a nivell tàctic. I després, tot el seu component personal i també tot el seu envolupament social, que pot ser tant familiar com d'entès. Aquests són els dos altres aspectes més importants. Evidentment, ha de ser un bon futbolista i tindre molt de talent, però no obviem tot l'aspecte social, tot l'aspecte conductual del jugador. Nosaltres tenim l'obligació, és a dir, els nens fins als 18 anys han d'estudiar, no pot haver cap nen fins als 18 anys que no estudi, és una norma ja del club, i evidentment perquè com més bons estudiants siguin, més bones persones seran i més bons esportistes seran. Llavors, per nosaltres és una condició sine qua non que el nen que estigui al Barça ha d'estudiar. I gràcies a Déu l'any passat del Barça teníem 11 universitaris del Barça B. Llavors nosaltres seguim amb aquesta dinàmica i volem seguir amb aquesta dinàmica.